Hola, soc Immaculada Fortanet Gómez. Soc catedràtica en el Departament d'Estudis Anglesos i coordinadora del grup d'investigació GREAT. Vos vaig a presentar 5 llibres per a iniciar-vos en la investigació sobre la multimodalitat, és a dir, com es combinen diferents elements o modes per a la comunicació efectiva en la llengua anglesa. El primer llibre és Multimodal Discourse: The Modes and Media of Contemporary Communication, de 2001. Els autors d'aquest llibre són Theo van Leeuwen i Günter Kress, considerat pare dels estudis de multimodalitat en la comunicació actual i que va visitar la nostra universitat en 2016. Segons els autors, tot discurs és multimodal, perquè el significat no ve només de les paraules, sinó de com es presenten de manera oral, amb entonació, èmfasi o escrita, amb diferents tipus de lletra i colors, etc. El segon llibre és Multimodal Discourse Analysis Systemic Functional Perspectives, editat per Kei O'Halloran i publicat al 2004. Aquest volum recull una sèrie d'estudis basats en la lingüística funcional sistèmica que analitzen textos multimodals que generen el seu significat per mig de la interacció de dos o més modes de comunicació, per exemple, dibuixos de llenguatge, distribució del text en l'espai i moviments de càmera en gravacions de vídeo. En tercer lloc, vull presentar-vos Multimodal Analysis in Academic Settings, un volum col·lectiu publicat per Routledge en 2018 i editat per Belinda Crawford Camicciotoli i per mi mateix. Aquest llibre recull exemples d'anàlisi multimodal del discurs acadèmic i professional i les seues aplicacions pedagògiques. El quart llibre, Multimodality in English Language Learning, està editat per Sofia Diamantopoulou i Sigrid Røvik i va ser publicat en 2022. Aquest volum ofereix 18 estudis de com es pot aplicar la multimodalitat a l'ensenyament i aprenentatge de l'anglès com a llengua addicional. I l'últim llibre que us vull recomanar és Designing Learning for Multimodal Literacy, Teaching, Viewing and Representing, de Victor Fei Lin i Linda Tan Chia. També publicat al 2022, que tracta la necessitat d'ensenyar les estratègies multimodals en un món saturat de discursos impresos i digitals. A més, mostra recursos pràctics al professorat per a dissenyar materials i tasques per a l'aprenentatge de la multimodalitat. Espero que aquests llibres us servisquen d'inspiració per a apropar-vos a l'apassionant món de la investigació del discurs multimodal.